el punt de quina és més, de la vertical o de la horitzontal? I diu, de les dues, és que per això és punt, és la cruïlla de dues rectes. Diu, en quin tant per cent? Si fos 50 i 50 no seria punt perquè no es tallarien mai. És 100 i 100. Si poseu 25 i 75 o 50 i 50 vol dir que si jo em vull realitzar personalment, d'alguna manera la vida social no em realitza i si em dono als altres em nego a mi mateix. Dic, no, justament la realitat de l'home, que és Gaudium et Spes 24, jo em realitzo en el do de mi mateix. I per tant, només creixo i em realitzo quan em dono. Per això la llibertat humana, us deia ahir, la meva llibertat no acaba quan comença la teva, perquè aquest porta a un món conflictiu. Si la meva llibertat acaba on comença la teva, tu ets el limitador, el competidor, l'agressor de la meva llibertat. I així ens ho viu molta gent, la vida esponsal. Avui en dia la gent quan es va casar, un li pregunta a l'altre, et cases amb mi? I l'altre li respon, en principi sí. Què vol dir en principi sí? Com no vull que limitis la meva llibertat, sempre haig de tenir la possibilitat de que no m'hipotequis, de que no em limitis, i per tant, si trobo una alternativa més interessant, no estic disposat a hipotecar-me. I per això la por als compromisos, per entendre la llibertat com que l'altre me la limita. Però clar, una llibertat on l'altre me la limita, en el fons viuré l'altre com l'agressor, com el limitador, com el competidor que no em deixa realitzar-me plenament. En canvi, la llibertat humana ben entesa, si jo soc 100% individual i social, només em realitzo amb el do de mi mateix. I per tant, només soc lliure quan faig lliures als altres. I aquesta és la veritable llibertat. És la llibertat, en paraules de Joan Pau II, en un discurs a l'ONU, és la llibertat oblativa. Oblativa vol dir que és la de do de si mateix, que cerca la comunió amb l'altre. Si no, no em realitzo. A la llum d'això, el gran principi de la doctrina social de l'Església és que la persona, si ha de ser estimada per si mateixa, hem de buscar el seu bé. El gran principi, dit per Gaudium et Spes, és el que s'anomena el principi personalista, que és que la persona és el subjecte, l'origen, el centre i el fi de tota l'activitat humana. Tot el que fem, econòmica, cultural, políticament, la persona ha de ser el subjecte, no l'objecte, sinó subjecte, el centre, l'origen i el fi de tota l'activitat humana. Tota activitat humana que no cerqui el fer homes més lliures o el bé de les persones està mal plantejat. Aquest és el gran principi que sorgeix de la dignitat humana. Alhora, si jo soc individual i social al 100%, jo no soc jo sense tu. Llavors ve la pregunta aquella que Déu fa a Caín i li pregunta, on és el teu germà? I li respon, és que sóc jo el custodi del meu germà? Doncs la resposta és, ho ets. Ho ets de tal manera que de l'afirmació que dic que estem fets per estimar, que l'altre depèn de tu. Una de les afirmacions més boniques que repetiré al final avui una de les afirmacions és Pacem in Terris, quan descriu els grans valors humans, veurem que són 4, que és la veritat, la justícia, l'amor i la llibertat. Diu, quan parla dels 4 valors i parla del que és l'amor, diu, l'amor és sentir com a pròpies les necessitats alienes i comunicar d'allò que és propi a qui passa necessitat. Això és estimar. Sentir com a pròpies les necessitats alienes i comunicar d'allò que és propi a qui passa necessitat. I penso que és una definició molt bonica. A la Deus Caritas Benet XVI ho descriu dient que estimar és preocupar-se i ocupar-se de l'altre. És una altra definició ben bonica. Però llavors això significa que a la llum d'aquesta dignitat humana tots esdevenim custodis dels altres. Som, no dic responsables del món, però sí corresponsables. A la llum d'això, per exemple, o que hi hagi bon ambient aquí en aquestes sessions de formació permanent, de qui depèn més? Del bisbe, meu o de tots els que estem aquí? I la resposta és de tots. En quin tant per cent cada un? I la resposta és sempre el 100%. El 100%
és la clau, igual que amb la fe, que és més do de Déu o resposta nostra. Dius, 100%. I aquesta és una tesi que quan un l'entén és tot de Déu i tot nostre. I el mateix passa amb aquesta dimensió individual i social. No sóc jo sense l'altre, i l'altre no és l'altre sense mi. Per tant, l'altre és un altre jo. Per això el concili, quan explica això, al final d'explicar la persona, diu hem de sentir l'altre com un altre jo, sempre, perquè si no, no viurem humanament. Això és el que vaig explicar ahir. Una de les concrecions de la dignitat humana seria, que és el segon principi, que és un principi que és derivat, són els drets humans. Drets humans. Els drets humans és el segon principi que, en el fons, el que intenta és explicitar la dignitat humana de manera normativa. Això és els drets humans. I, per tant, no és altra cosa que comprendre la veritat de l'home, la seva dignitat, i expressar-la de tal manera que sigui compresa ètica i jurídicament. De drets humans, el llibre va parlant que l'Església sempre ha estat a favor dels drets humans. S'hauria fet molts matisos, perquè, per exemple, quan va sortir la Declaració dels Drets Humans, malgrat allà dins hi havia grans pensadors cristians que van ajudar a elaborar els drets humans, però l'Església, de bones i primera, l'any 48 fins al 60, aquells 20 primers anys, va haver-hi un gran rebuig per part, podríem dir, de l'Església de la Declaració dels Drets Humans, però no tant pel contingut, sinó per la forma. És a dir, havia estat fruit d'un consens. Llavors l'Església va rebutjar-los en el sentit de dir no és el consens el que configura la veritat de les coses. I llavors, com venia d'una lluita molt forta amb el liberalisme, clar, el liberalisme, la veritat es construeix decidint i consensuant a la vida pública. Llavors, el papat va de bones i primeres mirar amb recel que el sistema consensuat sigui la font dels drets humans. Amb això, fins no arribar Joan 23 a la Pacem in Terris, el que fa és reelaborar els drets humans posant-li un fonament, que diu, al igual que tenim lleis físiques, veiem que cau les coses i aquí descobrim la llei de la gravetat, hi ha un ordre a la naturalesa, hi ha un ordre humà, llavors nosaltres formulem la ordenació, és a dir, l'explicitació normativa d'aquest ordre, però l'ordre és previ, és donat, no el creem nosaltres. Llavors, els drets humans es converteixen a partir d'aquí, sí que l'Església li ha anat donant suport, però en els drets que corresponen veritablement a l'home, perquè avui en dia hem anat extenent drets i avui en dia hi ha drets que és molt interessant veure que, per exemple, amb el tema d'avortament, que avui en dia amb la legislació actual ja és un dret de les dones. Llavors dius, nosaltres no neguem cap dret, sinó que els extenem, diuen. Sí, però l'extensió de drets que no són fonamentals acaben negant drets fonamentals a altres. I això és el que la gent potser no s'adona. És molt bonic dir, mira, jo mantinc els teus drets, però a més en afegeixo uns quants. Dic, però si no responen a la veritat de l'home, aquests que he afegit que no responen a això, acabaran negant drets fonamentals a persones concretes. I aquest és l'argument de per què la no extensió de drets és molt important entendre, dius, respon a la veritat del ser humà? Llavors, en aquests drets en tenim de 4 nivells, no? Són drets materials, drets culturals, drets morals i drets espirituals. I quan Pau VI, a la Populorum Progressio, parla del que és el desenvolupament integral, posa 5 nivells. Diu, passar de condicions de vida menys humanes a condicions de vida més humanes. Diu, condicions materials. Diu, més humà encara. Diu, condicions culturals i sobretot intel·lectuals acadèmiques. Diu, tercer nivell, més humà encara, a l'àmbit de l'axiologia, dels valors, de la moral. I diu, encara més humà, diu, l'àmbit de l'esperit, l'obertura a la transcendència. Però posa un 5è nivell que és molt interessant i diu, i més humà encara, diu, la dimensió crística del ser humà, l'acceptació de Crist com Senyor. Diu, per què? Perquè nosaltres sabem la nostra dignitat, hem estat creats a imatge de Déu en Crist.
Quan ahir us posava l'exemple de la rentadora, diu, una rentadora com sap que ha de funcionar si la féssim lliure? Diu, home, per prova i error és el primer camí, però es podria fer malbé, perquè si no sé on endollar-me i m'entollo a 360, la cremo. Dèiem, una altra manera és preguntar a altres rentadores com ho fan, que aquest és el valor dels sants, dels homes bons i prudents i savis que donen criteri i ens ensenyen a funcionar a la societat. Dic, el tercer criteri és molt senzill, llegir el llibre d'instruccions. I el nostre llibre d'instruccions, deia, és, en un àmbit natural, la llei natural, però des de la nostra perspectiva és l'escriptura i més en concret és Crist. Dit d'una altra manera, Déu Pare, i perdoneu-me l'exemple, va dissenyar una rentadora que és Crist i nosaltres som clònics de Crist, com els ordinadors, i si volem saber com funcionem, emmirallant-nos en Crist sabrem qui som nosaltres. Per això Gaudium et Spes 22, que l'home només es descobreix, quan Crist revela Déu als homes, no ens revela només qui és Déu, sinó que ens revela qui som nosaltres. Per això, mirar Crist és l'oferiment més poderós que l'Església fa a aquest nostre món perquè la legislació reflecteixi el veritable llibre d'instruccions. Per això, quan a aquesta rentadora li posem llibres d'instruccions que no és el de la rentadora, que és el que està passant en moltes legislacions d'aquest nostre món, generen societats conflictives, perquè no respon a la veritat de, entre cometes, aquesta rentadora en la imatge de que hem estat creats, som criatures, algú ens ha pensat com som. I, per tant, els drets humans esdevenen així el llindar d'humanitat. De tal manera que per sota dels drets humans és impossible viure humanament. I per això el papa està últimament tan tossut, per exemple, el discurs que ha fet el Parlament alemany ara aquests dies, doncs la idea és quin és el fonament dels drets humans. Diu, és quelcom previ a la llei. I explica quan diu, nosaltres a Alemanya tenim l'experiència de legisladors que van fer unes lleis que eren inhumanes, que és el nazisme. I nosaltres ens adonem, en un món que és tan positivista que el que és bo és el que diu la llei, ens adonem que els homes valents que van anar contra la legislació del moment van ser veritablesment humans. I, per tant, la llei té quelcom que li és previ. I aquest previ que ha de fonamentar tota legislació són aquests drets humans, que som capaços de descobrir, i ahir us explicava, a la capacitat per prova i error, dialogant amb els altres, o bé mirant cap a aquests grans models i sobretot nosaltres mirant cap a Crist. Llavors, els drets humans, n'hi ha, no sé si ho sabeu, tenen una sèrie de propietats, els fonamentals, universals, inviolables, inalienables, són també jerarquitzats, no tots tenen el mateix valor. Dels drets humans no sé si sabeu que n'hi ha com els ordinadors de primera generació, de segona generació i de tercera generació. No sé si ho havíeu sentit alguna vegada. Els drets de primera generació són els drets fonamentals que coneixem nosaltres, els que seria la declaració de l'ONU de l'any 48. El dret a la llibertat, el dret a la vida, el dret a formar una família, el dret a una vivenda digna, són drets fonamentals, són drets de primera generació. Els drets de segona generació són el que s'anomenen els drets socials, culturals i polítics. També hi ha una declaració de l'ONU d'anys més tard, cap als 60 i pico, on posa sobre la taula aquests drets de segona generació. I després els drets de tercera generació són els drets que s'anomenen de solidaritat. Per exemple, la condonació del deute públic, quan un país no pot fer front a les cargues que té. Tots els deures com si diguéssim, de solidaritat esdevenen la tercera generació dels drets humans. Els drets humans són personals i comunitaris. He dit que la persona és individual i social. Quan jo defenso drets comunitaris, no defenso altra cosa que els drets de les persones que participen d'aquella comunitat. Ho dic perquè drets comunitaris és el dret a la llengua, el dret a la pròpia cultura, el dret a educar les nostres generacions segons el tarannà de cada poble. I llavors, d'aquí surten aquests drets comunitaris, els drets dels pobles i de les nacions. El llibre, quan parla dels drets de les nacions i dels pobles, que és impressionant quan sintetitza els drets dels pobles i de les nacions. Quan defensa drets comunitaris, de pobles, de nacions, no defensa altra cosa que les persones que viuen en aquells pobles i aquelles nacions. Ho dic perquè són coses que molta gent
pensa que els drets col·lectius són com marxistes, on podrien dir el poble té més valor que la persona. Dius, no, el problema marxista sí que la persona queda diluïda a la col·lectivitat. I el que té dret és la col·lectivitat, no la persona. I la persona queda subordinada a la comunitat. En canvi, en el plantejament cristià dels drets humans, la primacia, el subjecte, el centre, l'origen i el fi de tot és la persona. Llavors, quan defensem drets comunitaris, defensem les persones que hi formen part. Aquesta és la tesi. Anem pel segon principi. Llavors, en els apunts us he dibuixat aquest triangle que és el triangle de la societat. En l'àmbit bàsic, a la societat, tenim les persones i no els individus. Parlar d'individus és un error antropològic i parlar de persona inclou la dimensió individual i social. Llavors, aquí hi ha la ciutadania, diríem. Són les persones. Les persones queden units en un segon nivell amb el que se'n diuen les entitats intermèdies. Aquestes entitats n'hi ha unes de caràcter natural, quedem inserits pel fet de néixer. D'acord? Aquestes societats intermitges de caràcter natural són, la primera, la família. Però aquí estarà la família, la cultura, les ètnies, les tribus segons països i les nacions. Aquestes són les comunitats naturals en les que un s'insereix pel fet de néixer. Família, cultura, i aquí veurem que, per exemple, els drets de la família no són els drets dels individus de la família sumats, sinó que hi ha un plus que fa que tots guanyin i que pugui tractar-lo com una realitat comunitària. I el papa Joan Pau II, en un discurs a l'ONU, deia: i els drets aquests, diu, el que val per les persones val per aquestes comunitats naturals. Si jo tinc dret a la vida, aquestes realitats culturals tenen dret a la vida. Si jo tinc dret al desenvolupament ple, aquestes realitats tenen dret al desenvolupament ple. El que val per les persones val per aquestes comunitats naturals. És extensible, perquè no fem altra cosa que fer que les persones arribin a plenitud. Hi ha altres societats, entitats intermitges que són electives, és a dir, que jo m'apunto, que pot ser, per exemple, els grups esportius, les associacions musicals, que pot ser els partits polítics, els sindicats, les empreses. Totes aquestes societats intermitges nosaltres ens hi adherim lliurement. Aquesta seria totes les altres, com si diguéssim, associacions intermitges que hi ha en una societat. I en el tercer nivell està l'autoritat. La pregunta és, si tots fóssim bons, ens estiméssim i procuréssim el bé de l'altre, caldria l'autoritat? I la resposta és sí. Per què? Perquè l'autoritat, la finalitat de la qual és la defensa, deia Patxi-Minterri, Joan 23, la defensa, la promoció i l'afavoriment dels drets humans. Per tant, el fi de l'autoritat és harmonitzar, coordinar, potenciar, afavorir, tutelar els drets humans. Aquest és el fi de l'autoritat. I per tant, encara que tots fóssim bons i ens estiméssim, caldria sempre l'autoritat, perquè és qui equilibra les coses, qui potencia el que està potser més feble, és el qui dona suport a qui més ho necessita. Per tant, l'autoritat està en l'entranya de la naturalesa humana. Déu ha volgut per naturalesa que hi hagi autoritat. És més, quan no s'exerceix l'autoritat, normalment acaba manant sempre, podríem dir, em perdoneu l'expressió, el més xoriço del grup. Quan no mana el que ha de manar, sempre acaba manant el més tirà, que imposa el criteri i és qui acaba manant. Sempre passa això. I llavors, a la llum d'aquesta estructura, això d'aquí és el que s'anomena la comunitat política. És interessant entendre que la comunitat política no és l'Estat només. La comunitat política és la societat organitzada sota una autoritat. Això s'anomena comunitat política. I la comunitat política ha tingut històricament moltes concrecions distintes. Per exemple, a l'àmbit de l'antigor, els imperis.
persa, babilònic, mesopotàmic, són els imperis, és com el primer model de comunitat política. A la grega antiga, la comunitat política girava entorn de les polis, que són les ciutats-estat. A la primeria del món romà eren les civitas, que encara en conservem alguna. Per exemple, San Marino és una civitas, que és una ciutat-estat. Després comença l'edat mitjana i comencen a haver-hi altres estructures de comunitats polítiques, que són els regnats, els comtats, els ducats, no són altres estructures de la comunitat política. Quan va acabant l'edat mitjana sorgeixen els estats. L'estat és una forma concreta històrica de la comunitat política. Després de la Revolució Francesa hi ha un canvi i el que comença a tenir preponderància com a estructura política són les nacions. Nacions-estat, que llavors té molta problemàtica si és la nació la que fa l'estat o si és l'estat que fa la nació, llavors hi ha de tot. I llavors vindrà una altra estructura de comunitat política. I avui en dia tendim cap als macroestats. La Unió Europea, la Unió d'Estats Africans, és a dir, cada vegada s'estan cercant més estructures de macroestats. Són distintes configuracions de la comunitat política. Llavors, a la llum d'això, veu el tercer principi, que és el bé comú. El principi del bé comú, el que es tracta és d'entendre que quan els ciutadans que tenen una sèrie de béns particulars, i per exemple, imagineu que a mi m'agrada molt jugar a futbol, i a un altre vosaltres també, però si cada un juga sol a futbol a casa seva contra si mateix és avorridíssim. Però si tots els que ens agrada aquí jugar a futbol ens posem d'acord i fem un equip i poden sortir dos equips, si posem el bé particular de cada un o el posem en comú, el bé particular final de cada un és més gran, perquè llavors així tots ens aprofitem del bé de l'altre, però és cada un que se n'aprofita. Doncs quan jo poso el meu bé en comú aquí, redunda en bé, torna cap a baix en funció de les persones, de tal manera que si aquest era el bé primer que tenia i aquest és el bé segon, resulta que el bé segon és més gran que el bé primer en passar per posar-ho en comú. Aquesta és la tesi del bé comú. Si allò que cada un té ho posa en comú, redunda en bé de cada un i tots sortim guanyant. I el principi del bé comú és que tots guanyen, ningú no perd. D'acord? La tesi liberal del bé comú l'han canviat i li diuen els polítics l'interès general. L'interès general és el bé de la majoria, però no és el bé de tots i de cada un. En funció del bé de la majoria, l'interès general, puc fer que hi hagi gent que surti perdent. Però, en canvi, el bé comú mai ningú no perd, tots guanyen. Aquesta és la tesi de com l'Església entén que, per exemple, el que formem part d'una família, guanyem tots els membres de la família. Si no hi ha família i tenim individus, tots sortim perdent. Per això aquestes societats són tan importants defensar-les, però també les intermèdies, de tal manera, i el mateix passa aquí, i aquestes societats sota l'autoritat hi participen i l'autoritat ho regula de tal manera que tots sortim guanyant i en sortir guanyant aquests sortim guanyant tots nosaltres. Per tant, el bé comú no és la suma dels béns particulars, no ho és. Aquest és un error que es dona molt en el món liberal, sinó que és la consciència que han participat tots d'aquells béns que ens pertanyen, tots en prenem més del que és ja comú. S'entén? I aquest principi és el principi que ha de guiar tota l'activitat pública i privada, és recercar sempre el bé comú. I aquest és com un altre principi clau de tota la doctrina social de l'Església. En aquest sentit, podríem anar traient com conseqüències d'aquest bé comú i quines coses ho afavoreixen. D'aquest bé comú hi ha alguns aspectes que també de béns, us he dit abans, hi ha de 4 nivells. Béns materials, béns intel·lectuals, béns morals i béns espirituals. Llavors, la idea és que jo puc perdre alguns béns materials perquè, per exemple, hi hagi més pau a la societat.
Les grans distàncies, va dir Populorum Progressio, i Gaudium et Spes ja ho diu, entre rics i pobres generen sempre societats conflictives, perquè és una injustícia les grans desigualtats socials. Si jo poso d'aquells béns que posseeixo en comú perquè altres en participin, evidentment no tindré els béns finals materials que tindré seran menys que al començament, però sortirem tots guanyant, perquè guanyarem amb el que és humà, en pau, amb ordre social, i per tant tots guanyarem. De l'altra manera, si jo mantinc els meus béns materials, si hi ha conflictes, hauré de gastar molts de diners amb control, policies, por que em robin, i per tant, si guanyo amb béns de densitat més baixa, acabarem perdent amb els béns de densitat més alta. I per això hem d'entendre que el bé comú tendeix sempre a fer un món no més ric en el sentit material, sinó més humà en el sentit que hi hagi una convivència pacífica, que hi hagi pau. I en aquest sentit, per això un pot sacrificar certs béns en funció de la majoria, si no, no podria. Aquí, per exemple, quan el llibre planteja quins són aquests béns comuns, va posant el compromís per la pau, un ordre jurídic just, la salvaguarda del medi ambient, la prestació d'una sèrie de serveis com l'alimentació, la vivenda. Aquí, a mi m'agrada explicar que els béns, el bé comú, té com tres grans dimensions, que és un bé ser, un bé estar i un bé tenir. El bé comú reclama aquestes tres dimensions. Ser humanament, estar és que hi hagi, no és el mateix estar en una classe que se senti, que faci gust, que s'està, que haguéssim estat pel terra, que no fa goig la classe, que no se sent quasi res, és a dir, cal un ambient humà que acompanyi a la nostra manera de ser. I hem de tenir, si no tingués pissarra no podria escriure, si no tingués micro no podria parlar, tenim bolis per agafar punts, llibretes, hem de vestir i per tant hem de tenir. Hi ha molta gent que, mal citant Gaudium et Spes, diu l'únic que val és el ser i no el tenir. Dic, no, això està mal dit. El que s'ha de dir és que el tenir i l'estar ha d'estar en funció del ser. Això sí. Si el tenir i l'estar no està en funció del ser, per exemple, un tenir o un estar que no serveix al ser seria el luxe, el caprici, no ens deixaria ser en plenitud. Però tot el benestar i el ben tenir, que són coses que necessitem i formen part del bé comú, ha d'estar tot en funció de ser més humà. I humà, torno a repetir que és la idea clau, humà és allò que porta el bé, podríem dir, si la nostra dignitat i la nostra vocació és estimar, és el que porta a que la gent aprengui a estimar i pugui estimar. Aquesta és la idea del ben ser. Aquesta seria el tercer gran principi. Després vindria un altre, que és important, que és el quart, que és el principi de participació. No sé si ho poso així en el mateix ordre. Participació seria, que és un principi molt clar, he dit, la responsabilitat de tirar tota la comunitat política endavant, de qui és més? De les persones, de les entitats intermèdies o de l'autoritat? I dèiem, de tots, el 100%. Cada un en la seva possibilitat. Per tant, tota aquella estructura que impedeixi a persones o institucions participar en la construcció de la societat seria contra la dignitat humana. La participació és un dret i un deure de tota persona de contribuir al bé de la societat. Per tant, ningú no pot inhibir-se de la construcció de la societat, que en el fons faria, si m'inhibeixo, seria com dir que jo no em sento custodi de l'altre. I per tant, participar en l'àmbit polític, en l'àmbit econòmic. Per exemple, jo dic perquè tot això no és per saber-ho, és per viure-ho. Segur que alguns teniu alguns estalvis i de vegades el que fem és invertir els diners, i també la diòcesi inverteix diners. Dius, quina és la motivació que fem quan invertim diners en un fons d'inversió? I si em responguéssiu, diríeu, guanyar més diners. Dius, doncs mal plantejat.
Per què? Perquè aquesta motivació és jo no hi participo, sinó me n'aprofito de la societat. Un món que funciona així és un món que no mira per l'altre, portarà les crisis que hem tingut i tindrem. És la manca de fraternitat. Per això invertir, dirà Centésimos Annos, és una opció ètica i moral. Ètica i social, diu. Per què? Perquè quan inverteixo, la primera intenció és la inversió, el que pretén és donar suport a que empreses puguin tirar endavant i construir la societat. Que si jo me'n beneficio, benvingut. El problema és que quan l'única finalitat, que és el que mou a la gent, és guanyar diners, llavors, algú s'ha preguntat alguna vegada si té diners en un fons d'inversió, quines són les empreses a la que està donant suport amb el seu fons d'inversió? Que potser us trobareu que estem donant suport a empreses d'armament, a empreses de biotecnologia que es dediquen a investigar amb éssers humans, a empreses de no sé què, i dius, tu t'adones que per guanyar més diners i fins i tot per després donar-los als pobres, però estàs promoguent tota una activitat que en el fons va en contra de la dignitat humana? Doncs molta gent és que ni s'ho ha plantejat mai. I dius, forma part d'aquest principi de participació i del bé comú el tenir consciència que és en tota activitat haig de tenir el bé de les persones al 100%. No només guanyo diners i després els dono als pobres. Primer siguent injust i després restituint. Dic, no, des del primer moment tot el plantejament ha de ser pel bé de tots i de cadascun. I hi ha aquest deure moral de participar-hi. I això en tots els àmbits de la vida política, de la vida econòmica, de la vida social. Aquí recordo, per exemple, la Novo Millennio Neunte, quan en l'últim capítol parla de l'espiritualitat de comunió, que és ben bonic, i parla de com això es concreta a la vida de les parròquies, dels bisbats i així. I comenta que ara als consells parroquials, si un rector digués, aquí mano jo, i per tant es decideix, i només el Consell Parroquial és purament informatiu, i és ell qui decideix i no escolta mai ningú, això ofèn la dignitat humana i ofèn Déu. Per què? Perquè en el fons no reconec que l'altre té també quelcom a dir i aportar a la vida social. Una altra cosa és que l'aportació, si és deliberativa o és consultiva, o dius, això ja és més secundari, però la capacitat d'escoltar per veure si tenen quelcom a aportar que pugui ser interessant i potser m'aporten iniciatives, idees, m'ajuden a corregir plantejaments que pugui tenir, aquest escoltar i fer meu, fins i tot coses que de bones i primeres no faria, però entenc que és recte, és un plantejament objectiu i bo, i dic, mira, no és del meu gust, però no hi ha cap inconvenient, només qui s'ho fa seu realment estima l'altre. I això és entendre aquest dret a la participació en els nostres àmbits eclesials. Això no vol dir que decideixin ells o és la majoria, no. És la capacitat que ha de tenir el rector d'escoltar, de veure què diuen, de reflexionar-hi, de veure que potser tenen més raó o em fan veure coses que potser no veig. Al final la decisió l'ha de prendre el rector, no la pren el consell parroquial. Però si no escolta i no em fa cas, no és just amb la gent que hi participa a la parròquia. I no només amb el consell parroquial, sinó amb la velleta que et demana qualsevol cosa que dius, escolta-la, perquè si no, aquest dret a la participació acaba sent paper mullat. I això s'ha de viure en tots els àmbits de la vida pública. He posat el consell parroquial perquè és que ho explicita la Novo Millennio Neunte, que és tots tenim el dret i el deure de contribuir al bé de la societat. Per tant, qualsevol estructura social que negui a les persones i a les entitats a aportar dades, a aportar en la construcció, és un sistema que és injust. Per exemple, el totalitarisme. Doncs és un sistema que és radicalment injust perquè nega, per exemple, un altre, o que jo no voto perquè no m'interessa la vida pública. Doncs un que s'inhibeix de la vida pública i no vota, doncs és injust amb la societat, perquè ja no se sent custodi dels altres i artífex de la construcció de la societat. Per això, no votar, una altra cosa és quan no votar té un significat de vot, que és diferent. Dius, no votar significa que jo contribueixo dient que no estic d'acord amb això, però qui és per passivi, que sàpiga que és injust amb els altres.
Aquest és el principi de participació. I fem l'últim, abans del descans, que és el principi de subsidiarietat, que no significa donar subsidis. El principi de subsidiarietat significa que el que pugui fer jo no m'ho faci el de dalt, el que pugui fer l'entitat intermitja que no li faci el de dalt. D'acord? I allà on jo no arribo, que l'altre m'ajudi, i allà on les entitats no arriben, que l'autoritat m'ajudi. És d'anada i de retorn. Per exemple, qui ha de fer els deures? Hi ha mares que es compadeixen del seu petit perquè té tants deures que li estalvien la feina i ja et faig jo els deures i tu vés a jugar. Dic, miri, si el nen pot fer els deures, no li faci la mare. I allà on el nen no arriba, que la mare estigui per ajudar-li, però no per suplir-lo. No és suplir l'altre, és ajudar l'altre a ser en plenitud. I la subsidiarietat el que defensa és aquest àmbit d'aquí, potenciar la llibertat dels individus. Allò que pots fer tu, per exemple, o que podeu fer vosaltres, no ho ha de fer el senyor bisbe o el bisbat. Hi ha vegades que les parròquies, i així ens aprofito, hi ha gent que ha de fer algunes obres i se'n va al bisbat a demanar diners com a primer recurs. Dius, escolta, tu pots espavilar-te per buscar diners, anar a la gent del barri, moure't demanant subvencions i movent-te, i pots treure tu els diners. Si pots treure, anar a buscar el bisbat no és just. És a dir, el que puc fer jo no ho haig de demanar a l'entitat superior. Una altra cosa és que m'he espavilat, no me'n surto, cal fer aquelles reparacions i no en trec l'entrellat amb les meves possibilitats. Llavors vaig a l'entitat superior i dic, mira, no hi arribo, m'ajudes? Això és la subsidiarietat. Allò que pots fer tu que no t'ho faci el de dalt. I allà on tu no hi arribes, que el de dalt t'ajudi. Clar, amb aquest plantejament ens estalviaríem diners a cabassos i esforços a cabassos. Tenim una societat, per exemple, si us preguntés si ara és un dret natural o el dret al treball, si em quedo sense feina, qui m'ha de donar la feina? Aquest seria el principi de subsidiarietat. Tu preguntes això a la gent, diu l'Estat. No tinc vivenda, qui me l'ha d'aconseguir? Diu l'Estat. Som liberals perquè toca els nostres interessos particulars, aquí que l'Estat no s'hi posi, però amb la cosa pública som totalment estatalistes. Que l'Estat em subvencioni, em solucioni tots els meus problemes. Dic, esperi, no. El principi de subsidiarietat és, tu no tens feina, espavila't, forma't, busca. És a dir, tu ets el primer responsable de la teva feina i qui l'ha de buscar. I amb la mesura que tu has posat tots els mitjans per buscar-la i no te'n surts, la societat ha de donar resposta. Però mentre la societat no doni resposta, l'Estat subsidiàriament n'ha de buscar. Però avui en dia ens saltem el principi de subsidiarietat. Un estat que no visqui amb criteri de subsidiarietat s'ho va carregant tot l'Estat i al final és un estat que no pot mantenir totes aquestes estructures, que és el que ens està passant ara. De fet, ho puc dir que els estats, podríem dir de tall socialista, amb això hi ha una declaració increïble d'un que va ser ministre d'Educació, que es deia Maravall, va fer un discurs que diu: allà on l'Estat no arribi, vosaltres ens heu d'ajudar. I per tant, és responsabilitat de l'Estat l'educació i la sanitat. Llavors, amb la mesura que l'Estat no arriba a donar suport a l'educació de tots i a la sanitat de tots, vosaltres heu d'ajudar l'Estat a fer-ho possible. Ha capgirat la subsidiarietat i li ha donat, com si diguéssim, l'ha fet al revés. Aquest plantejament és radicalment confós, que porta un estat que es carrega, que acaba sent l'empresa més poderosa de tota la societat, que quan hi ha problemes no pot mantenir-ho. Per què? Per no respondre a la veritat antropològica de l'ésser humà. Dius, allò que tu pots fer que no t'ho faci el de dalt. I en la mesura que tu no hi arribes, el de dalt t'ha de donar un suport. És sempre aquest principi que defensa la llibertat i la porta a plenitud. Entesos? I és un principi clau en la construcció de la Unió Europea. Això que pot fer, per exemple, el que pot fer Catalunya que no ho faci Espanya, el que pot fer Espanya que no ho faci la Unió Europea. Aquest seria el principi. En canvi, avui, per exemple, tenim estructures estatals de 4 nivells d'autoritat, tots alhora.
Dius, això és, podria dir, un criteri d'empobrir un país de primer ordre. Per què? Perquè no funciona amb criteris de subsidiarietat. S'entén? Sí, hi ha una qüestió que... I l'Estat pot assumir només aquelles coses on s'hi jugui la defensa del bé comú. Per exemple, poden haver-hi empreses que la importància de les quals és tan gran que, dius, abans eren les elèctriques. Clar, si un privat manté tota l'energia elèctrica, queda en poder d'un particular i quedaria molt condicionat al país. Per tant, l'Estat pot assumir, com si diguéssim, tipus d'empreses on s'hi jugui el bé de la societat. Per exemple, un problema que als Estats Units, la gent no ho sap, la borsa dels Estats Units no és de l'Estat, és d'unes famílies. Llavors, clar, l'Estat moltes vegades està condicionat per el que aquelles famílies decideixin del tipus de borsa. Imagineu-vos que privatitzem el Banc Central, sigui espanyol, sigués europeu. El Banc Central és qui determina els tipus d'interès. Si fos un privat qui va canviant els tipus d'interès, farien el país d'un camí, podríem dir, podria provocar inflacions, podria provocar... Llavors dius, hi ha tipus d'activitats que pel bé comú cal que estiguin sota la tutela de l'Estat. Ara, hi ha moltes que l'Estat s'ha agafat que no té per què ser d'ell. I només podria fer-ho amb la mesura que subsidiàriament ningú no surti de la ciutadania i sigui un bé per la societat. Per exemple, tot tipus d'empreses d'àmbit cultural, que a vegades no són econòmicament rendibles. I veritat. Que aquí el que enfatitza és el pol aquest. Solicitudo ho defineix dient la solidaritat és la ferma i constant determinació per al bé comú. Això és la solidaritat, la ferma i constant determinació per al bé comú. En el fons, posa en pràctica un principi que jo penso que és dels principis més humanistes que s'hauria de posar sobre la taula, que és, quan més feble és un, més reclama la nostra sol·licitud. Això és el que ens fa veritablement humans. Quan el papa hi ha a Madrid, a l'Institut de Sant Josep, en aquells nanos disminuïts, els deia, vosaltres esteu en el centre i sou els protagonistes de la civilització de l'amor. Per què? Perquè ells manifesten el valor de la dignitat humana. Si no s'us estima per vosaltres mateixos, fem un món que és cruel i inhumà. La solidaritat és aquest replantejar un món que quan més feble és un, més reclama la meva sol·licitud. Allò que us deia abans, sentir com a propis les necessitats de l'altre i comunicar d'allò que és propi a qui passa necessitat. I això és la solidaritat, la qual cosa posa com en acció aquesta dimensió oblativa de la nostra llibertat, que fa que si jo me'n despreocupo de l'altre, especialment del més feble, no només faig mal a l'altre, és que em faig mal a mi mateix, perquè jo només sóc jo amb l'altre. I això és tota una manera de mirar, de pensar, de tractar. I penso que aquests dos, subsidiarietat i solidaritat, en el fons és un únic principi amb dues cares. No són dos principis, sinó és un únic principi on posa en relleu les dues cares de la llibertat, que en el fons és la llibertat, això ho explicava ahir i acabo amb aquesta afirmació, la llibertat, quan decidim una cosa, no la decidim, podríem dir, sense criteri. Si vull menjar o no vull menjar, si haig de primar o no haig de primar, si me'n vaig a fer aquesta feina o no vaig, si vaig a veure aquest malalt o no. Quan decidim una cosa, no la decidim arbitràriament, sinó que la llibertat, el ser humà amb la seva llibertat, decideix en virtut d'una realitat que li és prèvia. Quin és el gran alliberador de la llibertat? Quin és? Què és el que fa lliure la llibertat? Ho diu Sant Joan. La veritat us farà lliures. Per tant, la veritat és el fonament de la llibertat. La llibertat és impossible que sigui lliure, la rentadora, si no té clar el llibre d'instruccions i decideix coses que no van en funció del llibre d'instruccions, es trencarà. Si en lloc d'anar a 220 es posa a 360, que és el corrent industrial, es cremarà. Dius, perquè no respon a la veritat
amb la que funciona la rentadora. Per tant, la veritat, per això és tan important conèixer la veritat humana, que és la seva dignitat expressada en drets humans. Però la llibertat té una finalitat. El ser humà està finalitzat. Nosaltres, quan decidim una cosa, no la decidim simplement per decidir, sinó que té una finalitat. Fem les coses per alguna cosa. Quina és la finalitat de la llibertat? I aquí sí que ho heu dit. La llibertat és per estimar. El fi de la llibertat és l'amor. Per això l'única llibertat humana és la llibertat oblativa. Qualsevol altra llibertat que no cerqui el bé de l'altre és una llibertat que no ajuda a construir la societat. Però no només nega l'altre, és que em nego a mi mateix. No creixeré humanament. I aquest és el resum de Veritatis Splendor. Cal conèixer la veritat de l'home, la finalitat del qual és estimar i ser estimat. I això, la llibertat, dirà el concili, és el signe més eminent de la imatge de Déu en l'home. És a través de la llibertat, amb el criteri de la veritat, que estem fets per voler el bé de l'altre. Per això hem de conèixer el bé de l'altre, si no és impossible ser lliures. Per això la llibertat requereix totes aquelles dimensions que dèiem ahir, la raó, conèixer l'altre com a altre, les passions per tendir cap al bé, requereix la voluntat per ser capaç d'autodomini, i per això el ser humà, la veritat del qual és un ser capaç d'autotranscendir-se, autoconèixer i autodonar-se. És un ser capaç de comunió. Aquestes són com les definicions, la d'autoconèixer, la d'autodonar-se, la d'autotranscendir-se i la d'autoposseir-se. Són aquestes les 4 que posa el llibre. Un ser que es domina a si mateix, si no em domino no em puc donar. Per exemple, això en els nuvis, un nuvi que no es domina la castedat és impossible que estimi de veritat l'altre. Una persona que no domini el caràcter no podrà estimar de veritat l'altre, perquè contínuament l'humiliarà, no l'estimarà. El domini de si mateix ens capacita pel do de si. Per tant, doncs, a la llum d'això, ara fem un rato de preguntes i després la segona part acabarem amb els 2 que queden. Què vol? Dic, et vull a tu, però si estimo, vull el teu bé. Per això l'amor té 2 objectes. L'eros, vull a tu, i l'àgape, vull el teu bé. I l'amor sempre ha de tenir els 2 objectes alhora, si no, no sap estimar del tot. Llavors, en aquests 2 objectes, de vull a tu i vull el teu bé, fa que l'amor el que vol és ho vull tot, perquè et vull a tu. Llavors s'ha de dir que l'amor no és desinteressat, sinó l'amor és el més interessat de les activitats humanes, perquè el que vull és a tu. Perquè si no, igual que en Déu, si anéssiu a l'oració i li deixeu, mira, Déu meu, jo ho faig tot per tu, però tu no m'interesses, dius, no, senyor, si alguna cosa hem de demanar-li a Déu, és a ell mateix, perquè qualsevol altra cosa no li arriba ni a la sola de les sabates. I per això vol que l'estimem a ell, per sobre de totes les coses. Llavors, quan un estima així, dius, l'amor és el més interessat de les activitats humanes, però no ho faig per egoisme, ho faig per al teu bé. Això és molt important tenir-ho clar. Llavors, el que s'ha de dir és que l'amor, això que fins ara utilitzàveu com a desinteressat, s'ha de posar com a gratuït. Això sí, l'amor és sempre gratuït. T'ho dono i et vull encara que tu no em corresponguis. Perquè el que vull és que em corresponguis, però t'ho dono i ho vull pel teu bé. I ho faré i no em cansaré, per això l'amor no pot dir mai prou. Quan l'amor diu prou, per exemple, això és molt clar en l'amor esponsal, quan un diu prou diu 2 coses. Que d'aquí en endavant tu no hi caps al meu cor, no m'interesses. Per tant, és una negació de la dignitat de l'altre i de la dignitat pròpia, perquè no t'estimo amb la dignitat que tinc, que és la d'estimar-te. Però alhora et dic que mai no t'he estimat de debò. Per això el divorci és un fracàs sempre real, perquè no t'he estimat mai de debò, perquè com només t'he estimat fins a aquest límit, no t'he estimat per tu, t'he estimat amb la mesura que tot allò que tu m'oferies a mi m'interessava. Per tant, no t'estimava a tu per tu mateix. Dir prou en l'amor significa que mai no he estimat de debò. Per això l'amor en la seva entranya, si és amor, és per sempre. Fins i tot l'amor d'amistat. I aquesta és una tesi, per això no podem i per això hem d'estimar fins i tot l'enemic. I fixeu-vos, Sant Esteve, que és el gran model, el maten a pedrades i quina és l'última paraula que diu? No diu perdona, això diu que Jesús a la creu. Què diu Sant Esteve? No es tinguis en compte aquest pecat.
Per què diu això? Perquè Sant Esteve no pateix que m'estiguin tirant pedres. Com vol l'altre i el bé de l'altre, sap que el millor bé per l'altre és que se'n vagi al cel i l'únic que li preocupa és l'altre. Sap que aquestes pedrades podrien tancar-li les portes del cel. Senyor, no els hi tinguis en compte aquest pecat. Qui estima no veu l'agressió de l'altre com una agressió. Ho dic perquè qui sent agressions per tot el que em diuen, em fan i així, en el fons és que encara no sap estimar prou, perquè em preocupo més per mi que per l'altre. Dius, és un canvi, Sant Esteve per mi és la gran llum per aprendre a estimar. I la segona afirmació, per tant, l'amor és gratuït, te'l dono incondicionalment, sempre en tindràs, però serà un amor apassionat. Et vull a tu i al teu bé, i no em cansaré mai. I la segona pregunta, diu el papa, és, i es pot manar que algú m'estimi? I sembla que no, però el papa diu sí, i és més, és l'única cosa digna de ser manada, perquè si la nostra dignitat i la nostra vocació és la d'estimar, el deure primer que té el ser humà és el d'estimar, i per això posa Déu com a primer manament que m'estimeu. És el primer manament, el primer deure. Pot, i llavors diu el papa a la Deus Caritas és, però això només ho pot demanar qui estima primer i estima del tot. Si no, no puc demanar res. Només qui estima primer i estima del tot pot reclamar amors. Si no, no puc. No tinc cap autoritat moral de reclamar el que no vull donar. Només qui estima primer, i com Déu ha estimat primer i estimat del tot, així ens reclama amor. I això és una llum molt poderosa per entendre que si voleu canviar algú, l'únic camí eficaç és que se senti estimat. No hi ha un altre camí, que és el camí que fa servir Déu. Quan vol canviar la gent és estimant-lo més. Aquesta és la lògica de la primera part de Deus Caritas és, que m'explic, preguntaves. Llavors heu de canviar el desinteressat per el gratuït, i llavors s'aclara molt. Jo confesso que ho he fet al revés, he predicat moltes vegades, no sé per què... Conferències, associacions de pares sobre com aconseguir fills feliços. I al final començo la xerrada dient, a veure, què és el que voleu de vosaltres i dels vostres fills? I la idea és ser feliç. Segona pregunta, i com voleu ser feliços? Què és el que us fa feliços? I la gent no ho sap, tothom vol ser feliç però no sap com ser feliç. Què és el que us fa feliços? Llavors ve la gent, podríem dir, educada en la nostra escola i dient, estimant els altres. I això és el que diu molta gent. I jo li pregunto, tu mare de família o pare de família, que estimes a la teva filla incondicionalment, però veus que ha marxat de casa, no et truca, no et ve a veure, passa de tu, series feliç? I em diu, no. Diu, però tu donaries tot, el teu temps, el teu cor, i li dones incondicionalment i l'estimes així. Series feliç? I dic, no, perquè la felicitat és... I fixeu-vos, les dues coses. Si jo estimo algú que no em correspon, no sóc feliç, però que m'estimi la veïna del tercer, que a mi no m'interessa, tampoc em fa massa feliç. Com a molt em serveix per l'autoestima, per res més. I dius, què és el que fa feliç? Que aquells a qui estimo m'estimin. Això és la plenitud del que és humà. Per això amb Déu la felicitat serà sempre plena perquè l'amor és sempre acollit. I ens ensenya una tesi que és molt bonica de la Deus Caritas que és la plenitud de l'amor és, me'n vaig de tema, no? Però quan s'estima més, quan em dono o quan rebo? Quan em dono. I ara la segona pregunta, i penseu-ho bé. Quan estimo més, quan em dono o quan acullo? Per què és en l'acollir? Perquè acollir significa donar-me no amb la mesura de la meva iniciativa, sinó amb la mesura de la necessitat de l'altre. Requereix un grau més d'heroïcitat. Per això, acollir és la manera més bonica d'estimar. És acollir, que l'altre se senti acollit. Aquesta és la manera més bonica d'estimar, que requereix el major grau de donació de mi mateix. Coses que van en contra de la subsidiarietat, per exemple, formes de centralització, formes de burocratització. La burocràcia va en contra de la subsidiarietat totalment. L'assistencialisme, això també ens pot passar a algunes càritas nostres, no? Que a vegades tampoc fem el que podem, però que hauríem d'ajudar més a la gent no tant a donar coses, sinó a ajudar-los a buscar feina, i això hauríem de tenir més imaginació i creativitat. Que no és fàcil, però és molt més eficaç donar feina que donar menjar. Tenir més enginy, no? Tenir gent que pensi a veure com ho podem fer. De fet, ja es fa, Càritas de vegades organitza
com grups de pintors o associacions o cooperatives, no? Però hauríem de tenir iniciativa. Després també el fet de disminuir l'aparell públic és una forma pròpia d'afavorir la subsidiarietat i sobretot ja us adoneu que d'aquell triangle qui té la preponderància, la base o la punta? I sempre és la base. Allò que deia fins i tot amb l'episcopat Sant Agustí, amb vosaltres soc cristià i per vosaltres soc bisbe. És a dir, que la idea és som amb els altres i per als altres. O sigui, la gran tesi que Benet XVI està intentant dir que l'ésser humà és un ésser at, és un ser per l'altre. I això és el que ens constitueix com a persones, ser amb l'altre i ser per a l'altre. I aquesta és la radicalitat del nostre ésser. I llavors, aquí, d'alguna manera, tot el que va per sobre els ciutadans és per afavorir la ciutadania. És perquè la persona pugui ser més. Per això, la primacia en tota l'estructura de la societat es dona a la iniciativa privada. Una societat funciona bé quan es potencia la iniciativa privada. De dir, tingueu iniciativa, creativitat, no esperar que avui tenim un món, alguns rectors m'ho han dit de vicaris joves, el que m'ho deia no era d'aquesta diòcesi, però em deia, mira, jo tinc un vicari recent ordenat que fa tot el que jo li demano. Mira, ara vés a fer el despatx, se'n va a fer el despatx. Ara vés a veure aquest malalt, va a veure un malalt. Però diu, no té cap iniciativa, ni s'avança absolutament a res. Per tant, si no li dic res, el tinc tot el dia connectat a l'ordinador, a internet, xatejant, perdent el temps, i dius, però cap iniciativa. És, si m'ho diu el rector, ho faig, però si no m'ho diu el rector, em quedo palancat a casa. I que, escolta, hem de tenir, la iniciativa és... Hi ha una frase molt bonica de la carta apostòlica sobre el rosari, de Joan Pau II, que quan parla de les maneres de mirar Maria, una d'elles és la mirada penetrant, diu. És molt bonica, és el número 10 de Rosarium Virginis Mariae. I en la mirada penetrant diu, quan a Caná de Galilea li diu Jesús, que em va mi mare, no és la meva hora, diu, Maria és capaç d'entrar fins al cor del seu fill, entendre el que realment està dient i anticipar-se a les decisions del seu fill. És a dir, la creativitat fa que un s'anticipi fins i tot el que ens mana ens ha de dir les coses. I això facilita una feinada als que manen espectacular. I això és propi de qui d'alguna manera viu la subsidiarietat. De tenir aquesta, de vegades, de dir, no esperar que el de dalt m'ho digui tot. Senyor bisbe, què hem de fer? Doncs que tens cap, tens intel·ligència, tens creativitat, doncs fes tot el que puguis. A part de l'autoritat és harmonitzar, coordinar, equilibrar, no ha de dictaminar-ho tot, seria esgotador. I el mateix a la parròquia, on em deia, al principi de subsidiarietat, el que pot fer el rector que no ho facin els feligresos. No? Dic, no, això és al revés. Diu, a la parròquia és feligresos a la base, les associacions que tenim a la parròquia són les entitats intermitges i el rector està a l'autoritat. Per tant, el rector no ha de fer el que poden fer els altres. De vegades ho haurem de fer com a suplència. Allà on no arriben els altres ho haurà de fer el rector, però no com a principi. I això cal entrenar-ho, la manera de fer la vida de les parròquies. Això era com algunes idees entorn de la subsidiarietat. Entorn a la participació, l'Església ha defensat des de ja fa anys el sistema democràtic. Però quan diu el sistema democràtic no es refereix a la democràcia com l'entenem habitualment, sinó entén i defensa el sistema democràtic en el sentit que la gent participi a l'hora de construir la societat. Per exemple, democràticament podríem decidir tenir una monarquia? I dic, sí. El que no admet és que hi hagi una monarquia que no sigui fruit de la participació dels ciutadans, que aquí, quan parla de la moral política, deixa clar que l'autoritat radica no en el que la sustenta, sinó en el poble que li delega. Però l'autoritat, en l'àmbit polític, rau en el poble. Això és un capgirament d'aquelles tesis antigues de l'origen diví de l'autoritat, com si anés per monarques i per filiacions, i dius, no, l'autoritat radica en el poble, que
participativament delega amb uns i, per tant, dius, i per això hem d'obeir l'autoritat. Dius, perquè de persona a persona va a zero, ningú pot imposar-se a ningú, només pot manar amb la mesura que mani pel bé de les persones. Si no, l'autoritat esdevé tirania. Però en la participació la idea és el sistema que respon més a la dignitat humana és aquell que possibilita la participació dels ciutadans en la construcció de la societat. Per exemple, això es pot aplicar a la vida de l'empresa. Per exemple, la vida empresarial va ser ja 40è anno, l'any 31, que diu com aplicar aquest principi de participació al món empresarial. I diu, posa un principi personalista, que tothom que treballi senti que treballa en quelcom propi. Aquesta és l'afirmació, que tothom que treballi senta que treballi en quelcom propi. Això també les parròquies i els capellans, que a vegades podem viure com que treballo per un altre. No, treballo per mi, treballo una cosa que m'és pròpia. Per això, com deia mossèn Oriol Tataret, que és un savi, deia que un no sentirà res propi fins que no li dedica temps i diners. Si no, no s'ho sent propi. I ho dic perquè si en les nostres activitats apostòliques no hi esmercem temps i diners propis, no les sentirem com a pròpies. Les sentirem com, podríem dir, com un contractat. Quan un està en una parròquia i allà no hi dedica temps i diners amb extra, no s'ho sentirà mai com a propi, la gent s'adona. Doncs llavors, a 40è anno diu, i com puc fer que m'ho senti propi? I proposa 3 sistemes, no són els únics, però estan molt ben pensats. Diu, la participació en els beneficis, és a dir, és els cobeneficis, que si l'empresa va millor, això redunda en bé propi, per tant estic treballant una cosa que és meva. L'altre diu, l'accionariat obrer, és el coaccionariat, que si jo tinc part de propietat de l'empresa, amb la mesura que l'empresa va bé, repercuteix en bé del que estic fent jo aquí dins. Per tant, també és meva. I la tercera és la cogestió, de tal manera que l'empresari té l'art de saber escoltar o bé òrgans intermits o les mateixes persones que treballen, de dir, miri, aquí aquesta maquinària, si poséssim això, podria ser més eficaç. I l'escolta, veu que té raó, ho aplica, aquell home veu que ell també participa a la bona marxa de l'empresa, és escoltat. La cogestió és una altra manera de facilitar que tothom sàpiga i senti que treballa en quelcom propi. I això és fer possible el principi de la participació. I una altra última idea amb la solidaritat que hem parlat és, a partir de la solidaritat s'adona com a criteri moral, ja és una categoria moral, és la interdependència. Això ja és categoria moral. La interdependència entre persones, entre pobles, entre estats, no? És qui vulgui viure independent, en el sentit de no em sento com a propi, o les persones, o els pobles veïns o així, en el fons no viu humanament. L'interdependència és la clau teològica per entendre moltes qüestions. I llavors, aquí, quan posa el tema de la solidaritat, recorda aquell punt de la Novo Millennio Neunte, que és l'espiritualitat de comunió, amb les 4 notes que recorda, que si mal no recordo és sentir-nos tots com formant part del cor de Déu Trinitat, sentir-nos tots formant part del cos místic de Crist, la tercera és donar sempre cabuda a l'altre i l'última és sentir l'altre com a propi. Llavors, aquesta espiritualitat és el que visualitza la realitat de la solidaritat, que s'expressa amb la gratuïtat, el do i la comunió. Dit això, anem a l'últim tema, que es veu que ara ho he mirat a l'índex, no sé si en el vostre sortia bé, no me'n queda cap, però en aquest que he fet, que era de només de 2 pàgines, que hem vist el bé comú, subsidiarietat, participació, solidaritat, i m'he deixat el destí universal dels béns. Falta un principi, que és el que farem ara, que és el destí universal dels béns, que és com l'Església entén la propietat privada. D'acord? Llavors fem un exercici de preguntes, a veure ara si algú s'atreveix a respondre. I les preguntes les agafo de la Suma Teològica de Sant Tomàs, quan es planteja, Sant Tomàs recopila tot el que la tradició de l'Església, la patrística, havia dit sobre aquestes qüestions i ho formula
a la secunda secunde, la qüestió 66, article 1 i article 2. D'acord? Jo us faré les preguntes que fa Sant Tomàs i a veure si encertem les respostes. Llavors, Sant Tomàs es pregunta, la primera que fa, qüestió 66, de la secunda secunde, article 1, es pregunta: li és natural a l'home posseir béns, sí o no? Li és natural a l'home posseir béns, sí o no? L'únic amo de tots els béns és el qui l'ha creat, per tant, l'únic amo és Déu. Nosaltres només som administradors i usufructuaris. És un canvi molt dur de criteri. Diu, nosaltres som administradors i usufructuaris d'uns béns que Déu ha creat, que és l'únic amo de totes les coses. D'acord? I per tant, des d'aquesta perspectiva canvia, podríem dir, com a exemple, i a veure si surt, aquí tinc un bitllet de 10 euros. Jo puc dir que aquest bitllet és meu?